i qui no ha somiat alguna vegada en convertir-se en estrella del rock and roll, sobretot quan eren menudes. Del grup valencià Ramonets se'ls endú a la xicalla de campament i alhora aprenen, com ara veuran, a tocar instruments. Entre tarongers als peus de la Serra Calderona se sent de lluny el ritme d'una bateria. El so prové del Mas del Capellà, situat al terme d'Olocau, un lloc idíl·lic que durant 2 setmanes es converteix en un campament musical pel que passen un centenar d'alumnes. Tastegen un poc els instruments que hi ha, bateria, baix, cantar i teclat, i ells trien l'instrument que volen tocar. I durant 3-4 dies inventem una cançó i l'objectiu és gravar un videoclip, gravar una cançó i fer un directe. Per tant, no cal tindre una gran destresa musical, però sí és important tirar mà de la creativitat i fer amics. No sols com creen la música, sinó també les lletres, se les inventen ells, el formar part d'un grup fora de la teua escola, també t'obre més a que pugues crear la teua personalitat d'una forma molt més àmplia. Coneixes a gent que no havies vist en la teua vida i connectes directament amb ells, ja sigui per la música o per altre hobby que tenim en comú. Jo des de xicoteta toco la bateria, el piano, el violoncel·lo, sempre m'ha encantat tocar instruments. I entre assaig i assaig sempre tenen temps de passar-se-ho bé. Si alcem, anem a desitjonar i fem activitats després. Després anem a la piscina, dinem i per després tenim un poc de temps lliure i després assajar. Ja fa 6 anys d'esta escola d'estiu que el grup valencià Ramonets s'ha incorporat al seu projecte formatiu i d'entreteniment.